programa que s'acaba la setmana. Doncs bé, benvingudes i benvinguts tots a un programa més de Coronavivents. Fa dos mesos enrere no hagués dit mai a la vida, un divendres, drama, que s'acaba la setmana. Però ara ho dic, perquè estaré dos dies sense fer el programa. Llavors, estic una mica trista. Però no passa res. Sí, jo igual. Hoy es viernes, el cuerpo lo sabe. Tenim quatre seccions carregades de coses molt guais, amb col·laboradors superexperts, com és el David Auladell i la Núria Lázaro. Expertos en nada, ens dona bé això. La vida. I tenim les seccions d'avui que ens les porten l'Àlex Alonso. Hola. Què et portes avui? Porto més música. Oh my God. O sigui, parlaré de, com sempre, d'artistes, de col·laboracions i coses que fan. I a més, bueno, sempre com acostumo no porto, no vinc a parlar d'artistes massa coneguts, com per exemple el Flavio, que la setmana passada va treure un single, el seu primer single. El Flavio d'OT, sí, que va treure un single. Bueno, però no parlo de tanta gent així tan coneguda pels fans d'OT i coses així, sinó que parlo més dels grups més d'aquí la comarca, bueno, d'aquí Catalunya i més, que podem trobar en qualsevol concert i festival que podem anar. Molt bé, després tenim el Gerai. Hola, i jo us porto... Ai, és que jo sempre reinventant-me. Us porto una nova secció que jo espero que us agradi molt i que aprenguem tots més. Però bueno, reinventar-se o morir. Molt bé. M'encanta. I l'Arin, que també porta... Jo avui és divendres, el cuerpo lo sabe, i com lo sabe, jo porto més picolo. Que veurem una miqueta, també. A part del cuir. Els divendres molen, en veritat. Yes. Són tope de guais. Doncs res, jo recordo que faré el quiz. Hem de fer el quiz nostre amb unes quantes preguntes de cultura general, perquè dilluns va ser dilluns de Pasqua, i després ensenyarem el challenge que hem de fer, el guanyador i tot el que fem divendres. Tu! Oi, és un gran quiz. El quiz crec que és bastant difícil. Ah, que bé. Perquè jo l'estava fent per comprovar com anava i vaig fallar i jo l'havia fet. Ai, que puta, Anna. Sí, és una mica confusa, però així la gent ens coneix. Però ja arribarà la secció. Ens coneixerem les Gerai, comences tu? Vale, començo jo. Jo avui us porto una nova secció que és... no deixo de banda la part eco, perquè un altre dia seguiré, que ja tinc pensats noves cosetes, però avui us porto mites i veritats del món del cuidado facial, del cabell, del cos, tot el que és una mica cuidar-nos a nosaltres mateixos i mimar-nos. Primer de tot, perquè no em surtin granets, sisplau, Gerard. Exacte, també. Jo tinc un Charlie aquí. Ai, pobret. Això parlarem. Però abans dir que no sóc dermatòleg. No sóc expert en res, en una caca, vale? Jo estic informat perquè m'agrada informar-me sobre aquest tema i busco per internet. Però igualment, si teniu qualsevol problema, qualsevol cosa, consulteu amb el vostre metge, amb el vostre dermatòleg, abans de fer qualsevol bogeria. No seguiu internet només, podeu buscar internet, però sempre amb cura i consulteu amb un dermatòleg. I el primer mite que us vinc a portar és, a veure, m'heu de dir si creieu que és veritat o fals i per què, vale? El primer és... Vinga, dale. El maquillatge perjudica la pell. Què penseu? Veritat. Que és veritat, això. Jo diria... Per què? Anna. Sí. Depèn, del maquillatge, perquè si te'l poses natural i tot això, que hi ha... Jo és que fa com 15 anys que no em maquillo i tinc 27, o sigui, els dos càlculs. Però apareixes 22, doncs a lo millor... Gràcies, aquest és el truco. Aquest és el truco, eh? No ho sé, suposo que depèn del maquillatge que facis servir, eh? Jo crec que és fals, ¿vale? Però amb tecnicismes, en plan, el maquillatge molt mal, o sigui que és dolent per la pell, o el que no és adequat per la teva pell és el que te la danya, però si esculls les coses bé i és un poco bueno, no té per què anar-te malament. Vale. Voleu que us digui la veritat? Sí, sí. Sí. I la veritat és que, efectivament, teniu part de raó, sobretot l'Ari, i és que, bueno, sempre cal anar amb compte amb els productes que comprem, que han de ser de qualitat.
més que res, doncs no dels xinos, qualsevol cosa que comprem, que no sabem si ha estat tastat, si ha estat comprovat. Del xanol. Exacte. No cal que sigui supermarca cara, però bueno, que sapiguem que té un control de qualitat. Però el tema està que resulta que, sobretot a les grans ciutats, portar maquillatge és més beneficiós que perjudicial. Per què? Perquè la contaminació de l'aire el que fa és enganxar-se al maquillatge en comptes de la pell, i el que es crea és com un filtre protector que et protegeix la pell de la contaminació, i al final doncs, la tens més sana, més cuidada, sense la pol·lució, i al final és com una barrera protectora. Nena, esto me va de perlas saberlo. M'encanta. És que al final resulta que portar maquillatge et protegeix més. Sempre, like sempre cal tenir en compte que cal retirar-se de forma adequada el maquillatge, perquè no només amb un tros de paper o amb una aigua, sinó treure bé el maquillatge abans d'anar a dormir, perquè per la nit els pors normalment s'obren més, la pell està més sensible i pues, al final sí que pot ser perjudicial. Però, exacte, però en la vida diària, al parecer, protegeix la pell. Com us heu quedat? Pues que bien. Perquè diuen que el que porta protecció solar i tal va encara millor, també, no? També. Ja el maquillatge de per si té un cert grau de protecció solar. En teoria aquí a Espanya, segons vaig llegir, en plan un 15% ha de ser obligatori o alguna cosa així, molt baix. Però bueno, que si sempre cal protegir-se la pell, igualment amb un extra de protecció solar, per si acas. I el següent, la següent és, anem a veure, cal fer servir, o sigui, bueno, és una afirmació, cal fer servir un sabó diferent per la cara que pel cos. Què opineu? David, tu què fas servir per rentar-te la cara? El mateix. El del cos? Sí, bueno, depèn. La barba, okay. El xampú i la cara, el col del cos. Et poses xampú de barba? M'encanta. Va, clar, si no... La barba ja, està condicionada. Ja no ho sabia. Amb acondicionador quedarà suau. Sí, m'encanta. La barba té huel a pantent. M'encanta. És per anar més ràpid, no? I què opineu, la resta? Cal fer servir un sabó diferent? O segur que sí. Jo faig servir el mateix, eh? De fet, jo el tinc. Tinc un sabó diferent per rentar-me la cara i un altre pel cos. Àlex, tu què? Jo directament amb el xampú. O sigui, jo faig igual que el David, amb el xampú i després em passo el gel. Doncs vaig desvelar la veritat, i és que sí, cal fer servir un sabó diferent. Per què? Perquè el sabó del cos normalment és més agressiu. El pH del sabó que fem servir pel cos és més alt i la cara és diferent a la resta del pell del cos. La cara és molt més sensible, molt més delicada i pot arribar a ressecar-se i a tenir irritacions per fer servir un sabó que no sigui l'adequat, que sigui com per exemple el del cos. Ja, així que... Molt bé. Està bé, això. Jo no ho faig, però... Ah, el de pepino i menta crec que ja sé quin és. No diré la marca, però ja sé quin és. Jo tampoc diré la marca, però sí. Que té les lletres així molt divertides. Sí. I, a veure, no sé si tinc temps d'un mes. Ah, no, ja està. Crec... S'ha acabat. Doncs ja no us preocupeu, perquè tinc una llista molt llarga de mites, veritats, i ja us el portaré un altre dia. L'entrenadora de bàsquetbol. Esto continuará. Vale, gracias. Es interesante. Pero yo no uso, ¿eh? Te tens una superpell, cariño. Sí, una vamos. A ver, la biologia també fa molt, ¿eh? En plan, la genètica... Gracias. Ara llamaré a mi mami. I a mi papi. Doncs res, moltes gràcies, Gerai. M'ha agradat molt, sobretot el del maquillaje. Me lo voy a plantear. Cuando vaya a Barcelona... Claro. De maquillatge perquè la promoció no me diu. I ara toca l'Àlex, oi? Sí, exacte. Bueno, primer de tot, recopilaré un tema, o sigui, ara la Núria no està, però Stay Home ja tenen quasi ben... que estan acabant de cuinar el tema, o sigui, el primer single que trauran, la primera cançó que penjaran a Spotify. Ai! Tot apunta que serà la primera cançó així, no va ser la primera que van fer, o sigui, va ser la segona cançó que van fer, que és la Stay Home, que és de les que s'ha tornat més viral i que molta gent coneix. És la Riggy? És la Riggy, sí, exacte. Llavors, és possible que a finals d'aquesta setmana o bé a principis de la setmana que ve ja pugui estar disponible a Spotify.
O sigui que ja està tot aquí, ja està fet. I... Dubte. Digues. Ells han fet un grup nou. Exacte. La cançó serà la de Rigi, sí, exacte, sí, sí. Bueno, el grup es diu Stay Home, acabat amb S, i la cançó és Stay Home, de, en plan, com el singular. Però quasi, quasi, que estàs igual. Vale, després us vinc a parlar, suposo que coneixeu, o no, no ho sé, d'Oques Grasses hi ha dos músics que es diuen Miquel. Sí. Que un és el trombonista, percussionista, guitarrista i cantant en alguna cançó d'Oques Grasses, que aquest és el Miquel Viernés, i l'altre, que es diu Miquel Rojo, que és trompetista i cantant en alguna cançó també. Llavors, ells dos han fet una cançó que es diu Feeling This, que està penjada en l'Instagram del Miquel Viernés, o sigui, si busqueu Miquel Viernés us sortirà. Llavors, és una cançó tipus punk i heavy que està molt guai, o sigui, jo em vaig riure molt quan la vaig escoltar. Us recomano que la mireu perquè és en plan molt cachondeo i mola molt per passar un, dos minuts. És molt rara, és com molt raro perquè, a més, fan això de... tipus que canten amb una veu molt aguda i tal, tipus quan ho fan en algun concert, cosa així, i que se'ls en va la perola, però és molt guai, és molt guai. Llavors, parlant d'Oques Grasses, us vinc a parlar també d'un altre, que és el saxofonista, el Josep Valldeneu, que també és, bueno, és un altre component d'aquest d'Oques Grasses. Llavors, en el seu perfil d'Instagram, aquests dies està penjant covers que fa en piano, perquè a part de ser saxofonista, ell sap tocar el piano i està bé, i la bateria també. Llavors, algú diu alguna cosa? Hòstia, no ho sé. Ah, vale. Bueno, llavors, un dels últims posts que ha penjat a Instagram també és una col·laboració que ha fet amb Lil Dami, que és un remix, que, o sigui, la base l'ha fet el Josep Valldeneu i Lil Dami ha fet un remix de les seves cançons jugant amb tres bases diferents que fa en el remix aquest el Josep Valldeneu. Llavors, ja, de pas, parlant de Lil Dami, ja acabo. Parlant de Lil Dami, us vull recomanar un post que va fer fa una setmana o així, que era una cançó d'un minut i poc responent a preguntes en forma de cançó. O sigui, els seus seguidors li van començar a fer preguntes i explica una mica la seva vida de preguntes que els ha fet en forma de cançó. I és molt xulíssim. Us ho recomano perquè... Sí, o sigui, és una manera de donar-se a conèixer amb respostes, amb preguntes que els han fet, i llavors ell va dient respostes en forma d'una cançó i ha quedat molt guai. O sigui, us ho recomano que ho mireu, perquè a mi m'ha agradat molt, me l'he estat mirant avui i ha sigut molt guai. De res. Estima molt bé, això. A més, ho fa molt bé, l'Àlex. Sí. Lo peta, sóc brica. Gràcies. Gràcies, Àlex. La teva secció ens mola molt. Torna cada divendres, porfa. Ho faré, fins que s'acabi confinament, eh? Després, clar, no els busques. ara que ha tornat la Núria, doncs comencem amb el quiz. Vale? Però abans he tingut una petita confusió i no puc compartir pantalla, però us la compartirà el Gerai perquè pugueu veure el rànquing del quiz, per posar-vos una mica de pressió. Voy. De com va el tema punts. Té bé, que volo. Ho veieu? A la pantalla del Gerai. Ho veiem. I ho veureu perfectament. És possible que la Xela, sense jugar avui, torni a guanyar, no? Sí, vale. Sí. No us ho volia dir, però... Vull dir, ens porta gran distància. Gerai, no se te ve a ti. Va, Núria, ja ho l'ha dit. Gerai va un. Em veu per això. Per això ho ha tret, para que no se le ve. La Xela va primera, la Núria segona, el David tercer, l'Àrit quarta, el Molina cinquè, i jo vaig a baix de tot, però és que si us fixeu, amb una puntuació... Si no hubiera jugado. Y nosotros cuatro tenemos súper poca diferencia. Hoy todo es posible, o sea... No. La Núria y el David Aradell es porten només 20 puntos. Pero l'Ari tampoco es que estigui gaire. Arriba a 95 puntos.
Ja sabeu que és molt fàcil que jo perdi de cop i la Núria pugui. Aquestes coses passen. No passa res. Jo crec... Merci, Gerai, per compartir la pantalla. Una pregunta, si la Txell avui segueix guanyant sense jugar, doncs queda guanyadora igual, no? Sí. L'altre dia la Txell va guanyar el quiz de dimecres, però llavors, comptant punts, va quedar l'última. És el que hi ha. No, però si avui guanya... Ja, avui guanya. Pues li donarem el premi o parlarem amb ella. A veure què vol fer. Venga, venga. D'acord? Ai, nervios. Comparteixo pantalla. Ai, tenim el Kahoot preparat? Sí. Tenim el Kahoot preparat. Recordo que estem en aquella setmana que només es salva el primer, eh? Va, ai, clar. Ho veieu en gran? Sí, sí. Vale. I ara millor, oi? Sí. Ole, sí. Molt bé. Ja no hi ha... No sé si el veureu bé, ara estic pensant. Sí, es veu bé. Sí, sí. Ara. Veieu el número? Sí. Sí. Vale. Què està passant? No, perquè ara estic pensant que no sé si li he canviat els drets. Ah. Que es poden canviar perquè només el vegi jo o sigui obert a tothom. Ah, doncs pues, no, no, veiem, veiem. T'imagines no sé. Que aquí apareix una Catherine? Seria graciós. Estem tots, oi? Sí, el Molina no juga. És veritat. És que clar, jo com que estic fent des del mòbil no l'he avisat. No és res. Li faig una trucada o...? És igual, Anna. Ell ja sap a l'hora que connectem. Palante. Vale, palante. Doncs li dono més tard, vale? Vale. Em sap greu. Per Molina. Bueno. Molina, te queremos. Hi ha 10 preguntes, ja una altra vegada? Vale. Ai, nena, tensiones. Cristòfol Colom va descobrir Amèrica l'any 1249, 1294, 1492 o 1429. Ai, et dubto, eh? Toma, toma, bé, bé, bé. Però si aquest era molt fàcil. Però, en sèri. No la sabia, jo. Això és fàcil, eh? Jo estic entre la verda i la groga. Estic en compte. Molt bé. Ah, però Ari, sí que l'has encertat. Ui, els nens. Sí, que l'he encertat. Aquesta em sembla que va el doble. Quants ossos tenen les persones adultes? 206, 254, 286 o 324? Uala, no tinc ni idea. Ho he fet a voleu. Jo també a voleu. No, res. Us haig de dir que quan arribem al món tenim entre 300 i 320 ossos. Llavors, se n'ho rebufen. Sí, però és molt fort això, jo no ho sabia. Ja, ja, jo tampoc. Però com es poden reduir, es fusionen. Sí, sí, sí. Clar, en plan. Estic flipant, agafes. Es fusionen. En el sistema solar, quin és el segon planeta que està més a prop del Sol? La Terra, Júpiter, Mercuri o Venus? Que estic que me la sé. Igual, soy tonta, he fet... Però l'he fet bé, no sé com. No l'he endevinat, he posat la Terra aquí. La Terra? No, la Terra està en tercera posició. Però és una Mercuri, Venus, la Terra. Una nada. Sí, hauré de tornar a primària un moment. Vale, vale, doncs ho he fet bé llavors. És el sistema solar. La veritat, Ari, no me'n recordava. Molt bé, la Núria. Gràcies, Aurelia. Val doble. Quin va ser el primer metall utilitzat per les persones? El ferro, el coure, el bronze o la plata? Merda, m'he cagat. L'he encertat, no sé com. Núria, vinga, que les van quedar sent xela. No l'he posat, he pensat en el coure. El coure. Llavors ho va dir el bronze. He posat el ferro. Crec que avui he trepitjat una merda. He posat el bronze i era el coure. Tiene una flor en el culet. A qui li agrada més els musicals? Això ja és nostre, eh? A l'Ale, a l'Aleix, a la Núria o a l'Auladell? Menys. A qui li agrada menys? A ca... Toma! A voleu, però ho he fet. No sé què em passa avui, jo crec que vull comprar la loteria. Pues sí, Núria, però la compartim. Home, el programa. Jo t'he inspirat de tenir sort. Ja, ja, estic fet. Veritat o mentida? Va el doble. L'Àlex prefereix banyar-se abans que dutxar-se.
L'Àlex prefereix fer-se una banyera. Toma! Això és veritat. Àlex, espero que hagis encertat. És una típica trampa que jo hagués dit que no, però segur que és que sí, per tant, estic. Clar, jo dic falso perquè dic no. I últim. Li agrada banyar-se. Ai, Ari! A qui li costaria més explicar un acudit o fer un monòleg? A Gerai, a l'Àlex, a l'Aleix o al David Molina? Jo també he votat el David. Jo he votat el David, també. Jo he el qui han adivinat, ara, l'Aleix? Qui l'ha adivinat? Àlex. L'Àlex. Àlex. Àlex, que me pises els talons. Està nerviós. Va el doble. A qui no li agrada gens cantar? A l'Ari, al David Molina, al Gerai o al David Auladell? Queda difícil. No tinc ni idea. Que sí que vaig posar puntuació baixa, sí! Però... No. Molt bé, el David Molina va posar un 1. Jo vaig posar... Un 2. I l'Ari un 2. Jo, Auladell, t'he votat a tu. T'he votat a tu, Auladell. Jo també. El Gerai està de trampa, perquè va posar una nota bastant alta, crec. Em fa la màxima il·lusió que ningú m'hagi votat a mi. Gràcies per reconèixer el meu voté que porto a mi. La Imolina perquè no pot cantar jazz. Ah, és cert. La penúltima. A la pregunta, amb qui marxaries de vacances, la persona més escollida va estar el David Auladell, l'Anna, l'Aleix o l'Ari? Ula, no ho sé. Jolín, jo no, ja m'he donat compte. Gràcies, amics. Molt bé! Jo, quina il·lusió, no m'he votat, no m'he votat. Ai, gràcies. No t'has votat? No m'he votat. He votat a l'Aleix. Gràcies. Doncs anem a per l'última. Si no m'equivoco, també la costa 2, o sigui doble, com que la pregunta per ell. Doble. A la pregunta, amb qui et marcaries una bona festa, la persona més escollida ha estat la Núria, l'Anna, l'Ari o el Gerai? Toma! Molt bé. Gràcies, ho tinc present. Ho tinc gràcies apuntat. Per ningú votar-me a mi. Moltes gràcies. Adéu. Però, sí, Núria, recordo... tu no saps les respostes que jo tinc. Potser sí que et van votar. Sí. No, dic d'entre nosaltres. He quedat segona. Ala, que no volia perdre. Quina il·lusió. I tercer. Jo quart. Tu, Àlex. No m'ho esperava per res, eh? Has desmancat a la Núria, xela. Núria, molt bé. Has desmancat a la xela. Posa Epic Win em posa. Estic flipant. Bueno, home, perquè molt bé, has fallat una. No, he fallat 4 al final. Mora de Déu, ja has guanyat fallant 4? Sí, perquè les he encertat com 6 seguides. Perquè la resta ho hem fet molt pitjor. Vale, això ho he de dir. Vale. Doncs jo marxo un moment a sumar punts i torno. I us quedeu amb mi. Vale, fins ara. Aio. Fins ara. Oli! Bueno, avui us porto el picolo. Espera, he posat molt malament la càmera ara. Us porto el picolo perquè hoy és viernes, el cuerpo lo sabe, i jo també. Per tant, us tornaré a fer 3 preguntes de decisions i cada vegada les faré més difícils, així que... Us ha agradat el meu dit? Sí. Ups. Vale, la primera de totes. Tum. És... Tenir... cervesa per sempre o tenir xocolata? Una exclou a l'altra. Qui aixeca la mà? O sigui, què fem? Vale, primer és, qui prefereix tenir abans cervesa que xocolata? L'Àlex? L'Anna? Però... L'Àlex s'ha quedat penjat, no m'ho crec que... Bueno, no estic penjat, també. No. Estic descobrint que li agrada molt la xocolata, sí, és veritat. Mare meva, vale. O sigui, la minoria cervesa, Auladell, no ho esperava. Molt bé. Sí. Ho sento, a veure, Àlex, tu per què has votat cervesa? No ho entenc. A veure, jo no bec cervesa, però... Llavors? Però perquè la xocolata no la puc menjar en la meva vida. Llavors, pues... Clar. La cervesa encara la veuria algun cop. Ja, jo igual, no m'agrada la xocolata. Per això he votat birra, eh? Per si acaso, la xocolata i et quedes amb la cervesa, però que a lo millor no la proves mai, tampoc. Ja. Però voy a ser generoso con los amigos que beben. Jo és que, o sigui, podria sobreviure sense cervesa perquè la substituiria per un altre licor, ¿vale? Però
m'agrada. No m'agrada la xocolata. És veritat. M'encanta la cervesa, però un moment, la xocolata al llarg de la vida es pot curar amb més coses positives, com per exemple el sucre o energia o... i la cervesa et pot convertir en un alcohòlic. Sisplau, graveu aquest moment, que està d'aquí tant xocolata abans que cervesa. Graveu. No ho hagués dit mai, però és molt bon raonament hablar d'ell. Molt bé, molt bé. Vale, anem amb la segona, vale? És... tenir calefacció o tenir aire condicionat. Claríssimament. Vale? Sí. Qui vota calefacció? Hola, ni de broma. Aire condicionat. People. Qui vota aire condicionat? Vale, sou minoria, Núria, de perquè calaix. Aire condicionat. De calaix, o sigui, és que... prefereixo congelar-me, tens moltes coses per tapar-te, però si t'estàs fregint de calor no pots fer res si no tens aire condicionat, un ventilador te ahoga. Mira, porto 26 anys vivint sense aire condicionat. I tens un ventilador a l'habitació, xato. Em passen la vida, per tant... Àlex, per què has votat aire condicionat? És que no sé, jo prefereixo... És que a l'estiu jo ho passo molt malament. Clar, ara imagineu la secció, o sigui, imagineu confinats al juliol-agost en un pis de 60 metres quadrats, sense poder sortir al carrer i amb un ventilador per tota la casa. Jo he viscut... Trec el cap per la finestra. He viscut més de 10 anys ni sense aire condicionat ni sense calefacció i ara dic que és molt millor tenir calefacció. Jo és que no, no puc amb la sensació de fred que ni que et tapis la, te la passes, és que no puc. Sí, és superior a mi, és com... I que si vols estar fent coses a casa no pots estar tapat amb una manta, vull dir, si estàs netejant o estàs fregant els plats, si estàs fregant els plats i no tens calefacció, tampoc tens aigua calenta. Amiga. En canvi, sí que vols fregar els plats amb pilota. Sí. Ja ves. Tot el dia amb bola, vale. Tot el dia, no, en boles i una agua, sí. Pots anar en boles i tenir aire condicionat, però bueno, seguimos. La següent, ¿vale? Piscina o platja? ¿Vale? Mm. Qui vota piscina? Però espera un moment, estem parlant de piscina pública o privada? És igual. Vale, sí, clar, el abonament és molt conto, però és una cosa. És important. Piscina. Jo piscina, va. Piscina. Jo, vale, és, hem fet un completo de piscina, molt bé. Jo us dono el meu raonament perquè l'he votat platja i és perquè a mi la sorra arriba un moment que m'estressa, l'aigua a vegades està congelada o bruta, sisplau, no tireu caca als mars perquè els animals es moren i la gent que es banya també. I clar, és com, no sé, la piscina està més reduït que com a molt hi haurà pipí de nen per aquí. Sí. O sigui, a jo mi per la sorra, eh? A mi la platja m'encanta, però odio la sorra, és que no puc. I després tinc pànic que em fiqui una medusa, o sigui que no. A més, heu d'anar amb la Núria a la platja perquè ella us dirà com protegir-se bé davant del sol. Núria, això ho podeu parlar un dia de totes les coses protectores que tens. Un dia, un dia parlo. Brutal. O sigui, ella... Sí. Ella em va descobrir el protector solar pel cabell, que no sabia que existia. I pels llavis, també. Per cert, sí, és... El del cabell, el dels llavis, el de la cara, el del cos, el de les ungles... Però jo... Estic, quan... No, de les ungles? No. Bueno, per dir... Però jo em posava abans supermorena, quan era petita, i ara he perdut melatonina a la pell real, de veritat. I llavors me la cuido més perquè estic fatal. No, que, o sigui que està molt bé, en plan, si algú no es vol cremar i es vol assegurar no tenir càncer de pell, sisplau, exacte, anem amb la Núria a la platja. I que et que pots faci... posar moreno igual posant-te crema. Sí, sí. Un moment! Sí, això és un mite, eh? En plan, és un mite que si no et poses crema et poses més moreno. El que et fas és que et cremes i et fas mal. Però bueno, Anna, que ja tens la puntuació. Sí. Estic molt nerviosa. I jo més, tio. I mira que jo no he guanyat. Sé que hauré de fer challenge, però... Sí. Jo vull saber què és. Sí, per estadística gairebé tots hauré de fer challenge amb una persona. Que serà... Després lo diremos. Primer, avui el meu ajudant, que és el Gerai, em punxarà
el challenge que us porto. Ole, és de llenguatge tècnic, Anna. Estic aprenent, perquè com no tinc res a fer, doncs estic aprenent. Està guai. És el bo, estàs aprenent el tu, El challenge que us porto, segurament l'heu vist, va sortir just quan va començar el confinament. Només es necessita... Un rotllo de paper. Han sortit diversos diferents challenges. Jo he agafat un, que ara veureu quin és, perquè em mola molt. Jo no l'he aconseguit, val? I no s'haurà de fer el número que diu. Nosaltres anirem fent i a veure qui guanya entre nosaltres el challenge, val? Ara anirà el punxa i vosaltres... Doble competició. Parteixo pantalla, jo ja l'he vist, jo he de dir, faré un i ja està, és que és horrible. Si fas una mástil, te lo compramos. Aquí està. No, no he ficat l'àudio, però he ficat l'altre. És el Sergio Ramos, nena. Sergio Ramos, que aquí el tenim, i està donant 10 cops el paper de base. Que difícil! Us haig de dir que aquesta gent es dedica a això, eh? Val? No passa absolutament res. Jo ho he provat abans de començar el programa, m'han sortit 5. I no m'ho he dit mai tants, eh? Però jo trobo superguarro, perquè després què fas amb el paper? L'has de tirar? Nena, vas amb mitjons. Et passes pel cul. M'ho fas amb bambes. Bueno, jo he vist molts que ho feien amb bambes. Ah, bueno, però aquests són rics, reina, i poden tirar el paper. No, però no es tira, reciclem. Ells no, no crec. Aquí, tots els futbolistes l'estan fent. Val? Doncs és aquest. Vull dir, la cosa és que se llama 10 toques challenge. Nosaltres no farem 10 toques. Bueno, si algú fa 15, vull dir, és que ploraré de l'emoció. Però la cosa és que nosaltres ho fem. Podeu utilitzar totes les parts del cos. Vale. Aquesta norma m'agrada. M'agrada això, m'agrada això. Totes les parts del cos també? Si no la pot fer... La tita és complicat, Edgar. La tita és complicat. No, però ja, jo, amb les mans així, ja... Clar, i com la cabeza, Sí, podeu ser una mica originals. La gràcia seria amb el peu, però si és una mica difícil o no teniu habilitat, que costa, perquè és que costa, doncs... O agilitat. I amb el cul es pot amb el cul, amb el cap, ai, vull dir, a veure quants tocs feu sense que caigui a terra. No feu els 10 amb la mà, vull dir... Bueno. Val? I dilluns ho veurem. Vale. Vale. I like és it. És fàcil, eh? Vull dir, només no necessiteu una mica d'espai i això. Només doncs res, que quan entrem al confinament serem uns experts, al final, de fer coses així. I tenir habilidades. L'última posició ha estat, malauradament, pel David Molina. Oh! Oh. Perquè no s'ha pogut connectar avui. Exacte. S'ha connectat un moment, així, d'allò, i de cop l'he vist desaparèixer. I quan ha acabat el challenge he vist que volia posar en el WhatsApp algú. Ha arribat tard. Tindrà més setmanes, no, que no pateixi. Sí. Esto va per a l'arga. Després, sisena posició pel guanyador de la setmana passada. Això és la maldició del ganador. Sí, lo dije. Tu guanya normalment amb la baix. Ha tocat el challenge que segurament menys possibilitats tinc de fer. Bueno, és lo que hi ha. No passa res. Abans de les coses, pitjor. T'havia salvat moltes setmanes, també s'ha de dir. Després, esta ha sido el bombazo del dia. Campanades. Cinquena posició per l'Àlex, que només ha jugat avui. Campanades, diu. No ha fet més que l'Àlex. Molt bé, molt bé. Molt bé. En quarta posició, pel David Auladell. Auladell, vas pujant. Molt bé. Hem de dir que la Txela encara no ha aparegut. Sí, no, no. Jo crec que serà segona, la Txela. En tercera posició, la Txela. Núria, estem arriba, Núria! Ha fet podi, eh? Ha fet podi jugant un dia que les preguntes no es queden en senyora. Però és proposo no fer el quiz el dia que ja es pugui. És una font de sabidoria. Un dia va ganar jugant mig dia. Este. En segona posició, i per tant, el nom que no digui serà el nom de la guanyadora, val? En segona posició, a quedar... Aitana o Amaya, Aitana o Amaya. Amaya. Ah, qui és l'Aitana? L'Ari. Ha quedat l'Ari en segona posició. Oh, com ho té. Gràcies. I la Núria, oh, tres setmanes després, torna al podi, sent la primera. No, no tornarà a passar, o sigui que...
Molt bé. Molt bé, Núria, tu t'has lliurat de fitxar-me'n? Bravo, Núria! No, igualment, provaré fer-lo perquè em fa gràcia, però crec que faré un o menys un. Home, seria difícil. T'has salvat a gas. Aneu posant la càmera perquè potser millor fer un toc amb el peu i se'n va la cara i és graciós. Això ho necessitem també. Saps? O si trenco alguna cosa de casa o si tiro alguna cosa. Estaria guai. Doncs res, fins aquí el cuit d'aquesta setmana. No ho faré al costat de la tele, per si acaso. Núria, hem de pensar amb el teu premi. D'acord. El dilluns ja te l'ensenyarem. I tots els altres, els que heu quedat en el podi, doncs tindré una piruleta per quan ens desconfinem, ja us la donaré. Però heu de fer el premi. Igual. M'encanta. Vale, me conformo. Vale. I ja està. Aquí s'ha acabat la meva secció, s'acaba el programa. Algú ha de dir alguna cosa? Bona nit. Bueno, jo... O que se casen ara, no se casen nunca. Val? Avui és dia 17 d'abril. A les 6 de la tarda s'ha estrenat el tràiler d'una pel·li que ha fet l'Aleix Casanovas. Ai, Casanovas. Ja l'estic barrejant. També és Casanovas, també ho és. Perdona, Aleix. Aleix Casanovas. Doncs això, que s'ha estrenat a les 6 de la tarda el tràiler, jo, bueno, no us faré spoilers, l'heu de veure. Proposo que acabem el programa amb el tràiler. Vinga. Proposem. El tornen a veure. Tenim drets d'autor, tranquil·la. El podem posar. Val, doncs això, que per qui no l'hagi vist, si el posem darrere, el posem, i si no, estarà, que ho tinc aquí apuntat, en el YouTube, el perfil de Cafi Productions, val? I es diu En la oscuridad. Ja molt bé, a veure, que està super guai. És d'amor. És brutal, és una currada espectacular. Jo em quedo ara aquí a veure'l. I ja m'he fet les crispetes. Ah! Ja, el dilluns vindrà. Li preguntarem més cosetes. Sí, clar. No sé si ve dilluns o dimarts, però la setmana que ve ha de venir. Llavors podrem parlar amb ell. Doncs res, fins aquí el programa. Però vaig a fer-ho, vale? Oh, drama! S'acaba el programa. Doncs res, una setmana més, que ja portem més d'un mes confinats. Us estimem, que gràcies per mirar-nos. I recordo que ens podeu seguir en el nostre canal de YouTube. Posa una monitora a la teva Twitter, vida. Ole, Anna. Cada dia, de dilluns a divendres, a les 8:30, del vespre, de la nit, el que vulgueu dir-li, en el nostre canal de tele o per streaming, d'acord? Doncs res, no us oblideu de fer el challenge. M'encanta. I, sobretot, seguiu-nos al nostre Insta. Un moment! Pues és irreal, aquesta senyora, m'encanta. Tinc molt temps, no us preocupeu. És el que m'ha afectat el virus. Doncs res, gràcies a tots i gràcies a vosaltres per acompanyar-nos un dia més. I no sortiu, només al balcó, que avui és viernes. Aplaudir. Adéu. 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 Adéu.